I a Borriana, el grup humanitari Aurora, que dona ajuda logística a les embarcacions humanitàries que treballen al Mediterrani central, treballa en estos dies en un projecte preparant mudes de roba per a migrants rescatats a la mar. Han rebut 2 tones de roba de particulars, empreses i institucions. Pes a pesa, els voluntaris del grup Aurora classifiquen tota esta roba. Fem lots, porten una dessuadora, una samarreta de màniga curta, un gorro, uns pantalons, uns calcetins i la motxilla. El port de Borriana és el centre logístic d'esta iniciativa batejada amb el nom Roba al Rescat. Sorgeix de la col·laboració que tenim amb una entitat alemana que es diu CI i sorgeix de la demanda que ens van fer de la necessitat que tenen de subministrar la roba a la gent que rescaten. Particulars, associacions, entitats i empreses han donat una resposta aborronadora. No esperava tant, la veritat. Jo personalment no esperava tant. Equipar les persones rescatades al Mediterrani central serà més fàcil amb aquestes donacions. Me pareix que és l'únic que duen en aquest moment, entonces és dignitat, és començar una altra vegada. Un total de 20 voluntaris treballen perquè tot estiga preparat. És la primera vegada que vinc a col·laborar amb l'Aurora. Tant d'èxit ha tingut aquesta campanya que jo també vull participar. Perquè esta roba d'ací a pocs dies eixirà al mar. Està prevista l'arribada del vaixell CI Ford. Quan tinguem que eixir, els donarem ja tota la roba, els packs que tenim preparats. Perquè les vides que salven al mar tinguen un bon abric en arribar a terra.